Els partits polítics que presenten llista a Viladecans han aprofitat aquesta setmana l'espai que els brinda la Fira a Sant Isidre per donar a conèixer els seus projectes. La candidata d'Esquerra Republicana, Bàrbara Lligades, ha presentat amb el diputat Joan Tardà una proposta al Congrés per ubicar una oficina de promoció del Baix Obregat a l'aeroport del Prat. El cap visible de Guanyem Viladecans, Eduard Tovaruela, ha recorregut la fira repartint fulletons i explicant les seves propostes als assistents. D'una manera similar, Purificación González, que lidera la llista de Viladecans Si se puede, també s'ha donat a conèixer entre els veïns. El grup de ciutadans ha optat per un col·loqui amb el seu candidat a l'alcaldia, Martín Barra, obert al públic a un dels locals de la Rambla Modulet. Finalment, Unió, Progreso i Democràcia ha estat present als voltants del mercat setmanal de la mà de Miguel Rojo, el líder local de la formació magenta.